reconeix el treball de les generacions que ens han precedit i ens han deixat un valuós llegat. Un llegat que actualitzem dia a dia i que renovem per mantindre viva la festa. Durant tot l'any, el casal acull el treball col·lectiu dels fallers i les falleres, fent teatre, fent música, fent ball, fent falla. Perquè el millor patrimoni de les falles és la seua gent. Per això, esta nit retem homenatge als protagonistes de la festa, a vosaltres, fallers i falleres. A llegir-la i a veure com és. Deixa les partitures ahí fora i el que arribi tard que les vaig agafant poquet a poquet. A veure, anem al tall. A veure, flautes, flautins, oboès, més oboès, clarinet segon, quants són avui? Un? Saxo tenor primer. A veure, trompetes, trompetes segones. Trombons, quants trombons avui? Caixa, bombo, el caràcter que vull que és dam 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 dam. Un, dos, tres.
Jo soc professor d'Història de la Ciència. Jubilat exbancari. Jo soc higienista dental. I jo funcionari. Mestra de música. Treballo a un hospital en una de les funcions com l'arxiu i actuació. Jo soc forner. Administratiu comptable. Ah, no, jo soc estudiant. Jo soc musiquer. De la festa a la vespre tenim un dels actes més importants de l'exercici. Recordeu la presentació de nostres falleres majors. I a la planxa t'encara respira. I tenim que repassar les copes, Sí, que demà són 2 hores llargues. Ha quedat bé, no? Ja està. Atents que s'acaba, el final, vista la cosa que començarà, jo me dono més satisfet, perquè he eixit molt bé, la veritat, que sóc concentrats, he eixit bé. Molt bé, ja ho tenim. Ha quedat fantàstic. I ara, amb alegria, d'acord? Vinga. 3, 5... de la humanitat. Un reconeixement que ha estat possible gràcies al treball constant de les fallers i falleres, generació rere generació. Així és com durant els pròxims dies els valencians i les valencianes omplirem els nostres carrers amb aquest esperit creatiu que s'ha convertit en expressió de la nostra identitat. I ho farem de la millor manera que sabem, convertint les places de la nostra ciutat en un punt de reunió, perquè la festa converteix València en una ciutat d'acollida. Per això entreguem les claus de la nostra ciutat a les nostres falleres majors. Elles, com a ambaixadores de les falles, seran les encarregades d'obrir les portes de València per a compartir la nostra festa amb la resta de la humanitat. Fallers i falleres,
Valencianes i valencians, escoltem ara les nostres falleres. Fallers i falleres infantils, xiquets i xiquetes, des d'estes torres de cerams em dirigisc a tots vosaltres per a ser la veu dels més menuts de la festa de les Falles. Reconeguda per fi com a patrimoni immaterial de la humanitat. Nosaltres som el present, però també el futur. El present perquè des de xicotets aprenem l'amor a les Falles i els nostres arrels. Traslladem a la festa la nostra innocència, la nostra alegria i les nostres rialles per tot arreu. Som el futur, perquè l'única manera d'assegurar la continuïtat de la festa és fent que els xiquets i les xiquetes d'avui siguen els fallers de demà. Els més majors vos demanen que deixeu que els xiquets s'acosten a les falles, que s'apunten a les comissions. Obrim les portes dels casals per a que la gent pugui descobrir que són una família on créixer, un lloc on aprendre a respectar els demés i un lloc on es conviu per enaltir la nostra festa, les Falles! He parado ya porque estaba ya deficiente todo el rato y se cortaba. Vale. Media hora. Guárdame el móvil tú, porfa, que no puedo. Vale. La meua cordonor i jo volem gaudir de la nostra imaginació. Volem volar com els pardalets per a fer realitat un somni infantil, un somni de pau per al mes de març. Que els xiquets que patixen guerres escolten només el so de la pólvora i la música a la ciutat de València, perquè estem en Falles! Crida als fallers de bolquers, als que comencen a caminar, als que sou falleres majors i presidents infantils enguany i als que formeu part de les comissions infantils. Que tots sàpien que en només uns dies València s'omplirà de monuments infantils, de xiquets i xiquetes tirant petards o berenant als carrers, de falleretes fent passacarrers, duent-li les primeres flors a la xeperudeta o plorant la nit de la cremà el dia de Sant Josep. Crida als xiquets de tots els barris de la ciutat i els voltants per a que participen dels nostres actes. Fallerets i falleretes infantils, crideu amb mi i amb la meua cordonor per a que se'ls escolte per tots els racons de la ciutat, de la comunitat, d'Espanya, d'Europa i del món sencer, perquè ja estem en Falles! Valencians i valencianes, falleres i fallers,
anunciar-li al món sencer que ja estem en Falles. Arriben els dies més màgics de la nostra festa, on desvelarem el fruit del treball artesà dels nostres artistes fallers i omplirem els carrers de la major i més monumental manifestació d'art satíric del món, les Falles. Oblidem totes les preocupacions quotidianes i deixem-nos portar per l'alegria de viure una festa on la llum, el soroll, l'aroma a pólvora i el ritme trepidant de les bandes de música inunden els nostres sentits. Mostrem-li al món la rica indumentària valenciana i desfilem amb emoció acompanyats pels nostres estandards davant la nostra patrona, la Mare de Déu de Desemparats, per oferir-li les millors flors de la nostra terra i demanar-li que cuide dels valencians i en especial dels que més ho necessiten. Obrim els nostres cors a tots els veïns i als milers de visitants del món sencer per a que gaudisquen d'uns dies d'alegria i d'emoció compartida en un poble que els estima, per a que quan tornen a les seues ciutats es convertisquen en pregoners de la millor festa del món, les Falles. Falleres i fallers, vosaltres sou l'ànima d'esta festa, els que en el vostre treball diari, un amor i una il·lusió sense límits, manteniu vives les nostres tradicions. Sentiu l'orgull de ser garants del que són i el que representen les Falles per als valencians, per a la nostra cultura, per a la nostra llengua valenciana i per a la nostra identitat com a poble. I ara hem d'estar més orgullosos que mai, perquè les nostres Falles ja són patrimoni immaterial de la humanitat. Este reconeixement històric, fruit del treball de moltes generacions de fallers, ens dona forces renovades per a que tots junts, amb la passió que ens caracteritza, fem que les Falles siguin cada vegada més reconegudes a nivell internacional. Oferim-li al món la imatge d'un poble acollidor, dinàmic, creatiu, orgullosos de la nostra història i amb fe en el nostre futur. En nom de la meva cort d'honor i el meu propi, vull saludar afectuosament i compartir l'alegria i l'emoció d'esta crida amb els fallers i falleres de tots els pobles i ciutats de València, Castelló i Alacant on es planti una falla. Amb tots els fallers i valencians que viuen i treballen més enllà de les nostres fronteres i que porten al seu cor el record emocional de la seva terra i les seues arrels. I compartir esta crida amb el món sencer. Visquem i compartim tots junts la passió per les Falles. Vivamos y compartamos juntos la pasión por las fallas. Let's enjoy and live the fallas together. Avui comencen els dies més desitjats. Disfrutem amb intensitat de cadascun dels actes de la nostra
festa. Que res esborre el nostre somriure. Que la germanor fallera ompliga cada racó de la nostra ciutat. I que tots junts viscam unes falles inoblidables.